Jordi Castells, escenògraf, Joan Masferrer i Quimom, exalcaldes de Cardedeu, Assumpta Montellà, historiadora i escriptora, o el jurista Gustau Barbat. Aquestes són només algunes de les 15 persones que formen part de la comissió avaladora. Aquestes cares molt conegudes i implicades amb la nostra vila són les encarregades de portar l'objectivitat a la campanya Cardedeu Decideix, des dels seus inicis fins a la publicació dels resultats de la consulta popular. Asseguraran també els principis d'igualtat i llibertat de participació. Per aconseguir-ho, s'asseguraran que es compleix íntegrament el protocol establert, supervisaran el cens electoral, atendran reclamacions, faran que la informació referent a la consulta sigui totalment transparent i certificaran el recompte dels resultats. Mònica Sabata, exportaveu de la Plataforma pel Dret a Decidir i membre de la comissió, va ser l'encarregada de fer la presentació. En el seu discurs destacava l'interès de la campanya en aconseguir un màxim de participació, tant pel sí, pel no, com pel vot en blanc. I també animava Cardedeu Decideix a no aturar-se més endavant del 13 de desembre.